penseu, això és la Cambra de Comerç, és la casa de totes les empreses. En aquest moment vosaltres sou empresaris, heu constituït una cooperativa, heu constituït una empresa, per tant, benvinguts a casa vostra. Llavors, m'agrada mirar el futur i veure el que estic veient, no? Perquè això vol dir que molta gent parla de crisi, però al final està clar que ens en sortirem. I la prova sou una miqueta vosaltres. La nostra és una fundació amb l'únic objectiu de treballar a favor dels joves. Un és fomentar l'esperit emprenedor d'aquests joves. El jurat emetrà una valoració al final de les vostres intervencions. Valorarà com heu treballat amb equip, valorarà tots els temes de noves tecnologies, els aspectes propis del pla d'empresa, aspectes relatius a la comunicació, a l'oratòria, a la presentació en públic. Agrair molt al professorat que s'ha llançat en el projecte per veure un grup tan dinàmic i tan lliurat a la feina. A la nostra empresa ens dividim en quatre departaments: el de producció, de coordinació, de comunicació, compra-venda i màrqueting. Som 12 socis a la nostra cooperativa i de capital inicial van tenir 120 euros. Els nostres objectius: aprendre a comerciar i aprendre els valors bàsics d'una empresa, com per exemple l'iniciativa, la responsabilitat i el treball en equip. Una bona part dels diners que guanyéssim, destinar-ho a Plan for the Planet. Jo m'he endut una sorpresa, m'han agradat molt els projectes. Destacaria també el codi de conducta, m'ha agradat molt, els estatuts d'algunes de les cooperatives estan molt i molt ben definits. La qualitat gràfica dels catàlegs, del logotip, doncs és una cosa que és molt important, però bueno, és una cosa que jo crec que l'assolireu amb el temps. Un punt molt important com a objectiu que ha marcat una cooperativa és la liquidació de la cooperativa. Jo crec que la liquidació no és gens fàcil, i més quan són diversos membres, no? Però vosaltres teniu una cosa que és molt important, que és la imaginació, la creació, la creativitat, no? I és una cosa que també l'heu d'aprofitar, no?